història ensenya però no té alumnes, no? El PP està enormement preocupat per Vox, i el que fa Feijóo, diguem, no sé si dirigit per Ayuso i Abascal i altres, és boxitzar el PP, no? Està, diguem, pràcticament copiant les temàtiques, el que en anglès en diuen els talking points, no? de l'extrema dreta. Doncs aquí està passant, lamentablement, el mateix. Junts se sent amenaçada per Aliança Catalana i doncs està fent un determinat viratge en el discurs, procura dissimular-ho, potser més que el PP, però es nota que hi ha una inquietud. I a nosaltres ens sembla que si ens mirem què ha passat amb la dreta republicana francesa des dels anys 90 cap aquí, aquest és un camí que no condueix enlloc a la dreta tradicional, no? Allà on la dreta tradicional s'ha deixat fagocitar primer discursivament o adoptant part de les polítiques proposades per l'extrema dreta, allà on això ha estat així, finalment l'extrema dreta ha acabat de cruspir-se a la dreta tradicional, i és una molt mala notícia. La nostra relació amb els grups que van donar suport a la investidura és bona, tenim bastant perimetrades les discrepàncies i també tenim bastant identificat en què podríem seguir avançant i aprofundint en l'esforç conjunt, i em sembla que això té bona salut i que hi ha govern de Salvador Illa fins al final de la legislatura sense cap mena d'entrebanc. També encara que no hi hagi pressupostos? Evidentment preferiríem disposar d'una eina com són els pressupostos. Em sembla que, a més, en un context de bonança econòmica, és bo poder fer uns pressupostos per poder incorporar aquests recursos de manera estructural a la millora dels serveis públics i, per tant, afectant positivament a la vida quotidiana de la ciutadania de Catalunya, però fins i tot si això no es produís, el que ens sembla és que a Catalunya ara mateix, i ho dic amb tot el respecte cap a les altres formacions polítiques, només hi ha un espai amb capacitat de proposar un horitzó cap al que caminar i que pugui generar uns mínims consensos, i aquest espai ens sembla a nosaltres que és el del PSC i el govern que encapçala Salvador Illa. Hi ha una idea de país, hi ha un camí que s'ha proposat a la ciutadania, i ens sembla que això compta amb suficient suport social com per poder seguir avançant. L'acord respecte al qual les formacions polítiques que l'havíem subscrit estem sistemàticament votant en contra de les iniciatives d'aquests grups està funcionant bé, amb alguna petita patinada per part de Junts, no? Que esperem que sigui això, que sigui una patinada, però en qualsevol cas està funcionant raonablement bé. Però em remeto al que he dit abans. Aquí podem combatre els discursos i les narratives contraposant-hi les nostres i contraposant-hi els fets, perquè molt sovint són deformats per part de l'extrema dreta o directament es basen en mentides i falsedats, i això ho podem fer, i ho hem de fer aquí, a les institucions, sí, però el combat contra l'extrema dreta ha d'anar molt més enllà d'això, o sigui, requereix d'una presa de consciència general per part de les persones que vulguin preservar el caràcter social del nostre estat i el caràcter democràtic del nostre estat, de que cal actuar més enllà de la delegació en les formacions polítiques o en els grups parlamentaris d'aquest combat contra l'extrema dreta. No, jo crec que és perfectament raonable que Catalunya, que és una zona on hi ha un 18% de població d'origen estranger, es vulgui assumir algunes competències que fins ara s'exercien en l'àmbit estatal. Cal recordar que estem parlant de delegació de competències, que no canvia la distribució de competències, és a dir, la legislació al respecte seguirà sent la d'àmbit estatal, i el que no ens ha agradat, això sí que crec que cal dir-ho, és determinats discursos o retòriques que hem sentit al voltant d'això, però el contingut del text, que l'han acordat també els companys del grup parlamentari socialista al Congrés, no ens sembla que sigui racista. No, penso que no. De fet, em sembla que si algú en aquest moment, i després de temps d'estar-ne parlant sobre aquestes qüestions, si algú està en posició de facilitar que s'assoleixi l'acord és ella, perquè per una qüestió de coneixement de les posicions de cadascú, de les propostes que hagi fet cadascú i de la viabilitat de
fer-ho, diguem, movent els elements que toqui de l'equalitzador, no?, de l'acord. Per tant, no ens sembla que sigui un problema.